Vinga, abans d'acabar us presentarem la iniciativa d'un grup d'apassionats de la fotografia que aquesta tarda han inaugurat al Poble Sec una galeria que es diu Els 12 Gats. Tindrà un espai dedicat a exposicions, però volen anar més enllà. L'Abigail ens explica quina és la seva intenció i què es farà, Abigail, en aquesta galeria. Doncs el que proposa aquesta associació fotogràfica és compartir la passió per la fotografia i ampliar coneixements, a seguir aprenent en aquest sector. La Raquel ens explicarà més concretament. Bona tarda, Raquel. Bona tarda. Amb quina exposició heu començat i què és el que oferireu a les persones que s'associïn als 12 gats? Hem començat amb una exposició d'Enric de Santos, que és El corazón de la tierra, i així iniciem doncs, aquesta experiència amb l'associació 12 gats. I tothom que estigui interessat doncs, pot entrar a la nostra web i bé, el que oferim és bàsicament tallers d'un o dos dies, la possibilitat d'assistir a conferències, demostracions, també podem fer exposicions col·lectives amb tots els membres de l'associació i bé, coses que ja anirem definint, però de moment tenim moltes coses a fer tots junts. Esperem que tingueu molta sort, que vagi molt bé. Moltes gràcies. I nosaltres recordar-vos que també tenen un laboratori analògic, que també es faran projeccions de documentals i xerrades, que és molt interessant, i dir-vos que de moment som 13 els socis fundadors i que hi ha 46 persones associades i que si us interessa doncs, formar part d'aquesta associació podeu venir fins aquí a l'Olivera número 18, al carrer Olivera 18 del Poble Sec, o bé a la pàgina web que tenen, que és taller12.com. Gràcies, Abigail. Doncs prenem nota. Els 12 gats per aquells que us agrada i la fotografia.